coherència, formem part de la Ribera Baixa i per l'altra la nostra escola és en línia en valencià. Jo crec que la coherència és el més lògic i el més adequat en aquest moment. Intentem, a banda de portar la línia en valencià a nivell curricular, tots els xiquets o xiquetes o famílies nouvingudes es parlem en valencià per a que s'integren el més pront possible i després totes les activitats lúdiques intentem que predomini el valencià. És un tema polític i que molts polítics, mals polítics, el que volen és que hi hagi una polèmica social i mentre que la societat està preocupant-se si és valencià, si és català, ells van furtant-nos els diners. Aleshores és una manera de fer una societat de zombis i ells lliurement furten i tots estan contents. Ha de canviar la política. Si els polítics no estan a favor i en defensa de la nostra llengua, poc poden fer els demés, perquè se necessiten diners, recursos econòmics i sobretot també la difusió i els mitjans de comunicació. Si no els interessa, no n'hi ha mitjans de comunicació, el valencià tard o d'hora acabarà morint-se.